Bueno, bàsicament la motivació, el lema que hem pensat per aquest mural és sobretot temàtica de la pau i també hem volgut ficar en valor una mica el paper de la dona o el tema de la violència de gènere i creiem que és algo que actualment és important que els joves hi pensin i sobretot tinguin consciència de les coses que es poden fer i les que no. Bueno, al taller nosaltres ja portem unes idees que més o menys és una línia continuista, sempre treballem aspectes similars, però nosaltres bàsicament el que els diem és que volem que pensin en temes reivindicatius. I són ells els que acaben pensant sempre en els temes que ells creuen que són més importants i en aquest cas han estat sobretot la pau, també la contaminació del planeta i el paper de la dona i la violència de gènere. Són 5 sessions, en les quals 4 són teòriques i una és el dia de la pintada. Les dues primeres sessions són molt divertides en el sentit de que parlem del graffiti, fem una espècie de joc perquè ells coneguin una mica tots els àmbits que envolten el graffiti i l'art urbà. I després tenen dues sessions per preparar el mural que pintaran, en aquest cas avui, a la paret. No? Llavors és molt interessant perquè al principi estan una mica cohibits, no saben molt bé què és el que volen fer, però quan comencen a parlar amb temàtiques i veuen el que els altres opinen, es consciencien i comencen a decidir el que faran. El que veiem aquest any és que ja han vist el que han fet els seus companys anys anteriors i el que intenten és millorar les idees que els altres ja han utilitzat. No? Hem vist que s'inspiren bastant en les idees dels anys anteriors i no tant en buscant internet o en buscant llocs així, no? Per tant, jo crec que és una bona senyal perquè vol dir que el missatge que han estat fent els altres alumnes els hi ha arribat d'alguna manera, no? Bé, és la 5ª edició dels Murals per la Pau. Això és un projecte pues, que ho fem juntament amb la Diputació i aquí es tracta de 3 missatges, no? Un que és l'art al carrer, que com podeu veure pues, no tot han de ser grafits mal fets, ni maleses, ni dolenteries que dic jo, pues que és una expressió, en aquest cas, de la pau. Llavors, el segon missatge és, com m'he dit ara, és, en aquest cas d'avui són missatges per la pau, que fan els alumnes de quart d'ESO de l'INS Cubelles. Estan tots dirigits per Lucas Amat, patrocinats per la Diputació, amb la col·laboració de la Diputació, i després també és per demostrar que hi ha altres maneres d'expressar els sentiments dels joves, que no sigui embrutant. Una feina pel seu futur, com ara, per exemple, el Lucas, Beroc, que hem treballat amb ells aquí a Cubelles, pot ser una eina també doncs, que es puguin guanyar la vida el dia de demà.